sigui plàncton i gilipollatum est. Coquetum per a tot en vida. Anem sobre l'austeritat. Sobre l'austeritat? Matisa. Pero de modo, yo te el rey que es del señor. Batízame. Està beguda. No, paga el señor. No podemos seguir ningún. No convence el Ricky. Ni yo ni convence. Batízame. Donen la botella. Guárdate sense botella. Sense botella. On anem al convent ja, perquè vostè el que necessita és un exorcisme però immediat. I quatre cafès en sal, no li vindrien res més. No. Café no, ni begudes alcohòliques tampoco. Está prohibido, pero que si se admitieran los jóvenes no se apunta ningún mes al convent. I ara es preocupa vostè del cafè amb tot el que porta dins? Va. Batiza, tenedor de motos y otros vehículos del señor. Batiza. Per contra l'autoritat serà sort beguda. Anem. Pròxima parada, l'Alcúdia. Us recordem que este tren finalitza el seu trajecte en Sant Isidre. Que sí, que finalitza en Sant Isidre. No, a veure, aquell metre de que finalitza en Llíria. Pues no, acaba en Sant Isidre. A veure, què més has dit? Que he agafat un metre i damunt m'he equivocat. Algun problema? No, és el més normal del món. Qui no fa això tots els dies. Bitllet, per favor? Hola. Em podria fer un favor? Digue'm, i jo ja li diré si jo si no. És que resulta que m'han furtat el bitllet del metro i com em fiqui la mà damunt del revisor estic perdut. La meva pregunta és, em podria donar el seu? El meu bitllet? Sí. A vostè? Sí. Perquè així, quan passe el revisor, siga jo el que no tinga bitllet i vostè ho tinga, no? Sí. És de fotut. Vostè vol o què? Que això pareix un xemant? No, mire, és molt fàcil. Vostè em dona el seu bitllet i mentre el revisor revisa una altres persones, jo li ho torno. Mira, en el dia que porte avui, segur que hi sembla pismal, així que no. Vinga, No, deixa'm en pau. Bitllet, per favor? Molt, em faltava. Que m'acaba de furtar la bolsa, que m'acaba de furtar el moneder, que m'acaba de furtar la bolsa, que portava ahí el bitllet, que portava tot, ai, Déu meu, paren-me, mira, per allà, mira, el jonqui, paren-me, que paren el metge! Què passa? Que veus el bitllet? Doncs mira, país que es fa uns instants, sí. No passa res. Això diu que tots. Ah, bueno. Vostè per casualitat no es cridarà Vicent, veritat? Jo me'n vaig a... Espera un moment. Jo me'n vaig a aquest metre del diable, vaig a dir... Vicent! Ostres, ja que ens hi metrà! Què passa? Que trobem, Vicent? Moltes gràcies. Ja fa temps que es va escapar de l'hospital. Què feu? Solteu-me? Ha sigut tindre una foto igual, una sort, perquè si no, no m'hagués reconegut. Però solteu-me d'una vegada, què feu? Tira per ell! I
después a ver qué le va a pasar. Aquest home és Vicent Escobar. ¿El pintor? El mateix. I què li passa? Sembla que el xicotet, el seu germà, li va donar un got d'aigua gas. Des d'aquell moment ja no ha sigut el mateix. Sembla que s'inventa persones, circumstàncies estranyes, històries contra l'hospital. La seva mare li va portar a l'hospital perquè cada vegada estava cansat. I dins aquesta matinada, que el xiquet ha cotejat a un advocat, allà ha portat la roba i ha fugit. I lo pitjor de tot, que jo no he esmorzat. Tranquil, passa res. Home, que em solteu. Tots què més li diré? Que patit. En aquell mes he vist una parella d'embajadors. He vist dos dones que lluitaven per assentar-se. He vist un mort que ha ressuscitat. Una monja que beu alcohol. Això no ho he vist en la meva vida. I em dieu que jo sé que pots? Mira, pots vosaltres. Jo me'n vaig. No, que me solteu, que deixem en pau. Que no vol tornar, que no! Deixem en pau! Que no! Próxima parada, Sant Isidre. Fi de trajecte.